Aquest hivern arriba la festa més contagiosa. Corona Party a Covid-135. La primera discoteca post-pandèmia amb el DJ resident, DJ Almendrita Simón i el seu temazo, PCR. PCR, pal fins al clatell, pal fins al clatell, que t'arribarà al cervell. Covid-135 amb un line-up de luxe. Justin Fieber, David Mascareta i DJ Tieso. I així és com s'ha quedat després del corona. Corona Party a Covid-135, la primera discoteca on tindràs més alcohol a la pell que a la boca. Contagia't dels èxits més sonats i que la teva tos porti al ritme de... Covid Free! Passejant per aquí! Covid Free! Màquina de fum i respiradors a tope. Agafa la mascareta i deixa que et pugi la febre amb la performance dels artistes més cardats del panorama pandèmic. Usi Tangana, Jason Derulo i el duet més exitós del moment, Anna Mena i Fred La Palma. Estossegava, va començar el dimarts i ahir ja l'enterràvem. I aquest Nadal, Special Christmas Party Edition, el 25 de desembre, tus. A Covid-135, si ets el rei de la festa, nosaltres et posem la corona. Escoltes Flashback. Estàs connectat al matí i la mare que el va parir. El programa matinal que te puja la moral. Cada dia de 6 a 11. Només amb Carles Pérez.